moment que veig com són les parets, semblava una mica com un Partenon, no? Com amb aquesta mena d'encapçalament triangular, no? I se'm va acudir que podríem jugar molt amb el tema de lo clàssic, no? Vaig entendre que podia ser interessant mesclar lo clàssic amb lo contemporani i tenia unes imatges al cap també d'alguns quadres clàssics que m'interessaven i la idea de com uns científics, no? Parlant una mica del panorama actual de la ciència, no? En el sentit de que ens trobem en una situació que tant pel context de canvi climàtic com per el context de la sanitat, com per diferents qüestions, al final la ciència hi ha diferents opinions, però que s'acaba imposant sempre l'opinió que va molt més de la mà de les empreses, no? O dels interessos més mercantils, no? I a partir d'aquí pues, era aquesta idea de com uns personatges que s'estaven barallant, no? Sense trobar aquest diàleg. I bueno, aquí comença el joc, no? El que s'evidencia més clarament és la violència, no? I al final la violència és allò que pertany molt a la societat patriarcal, que en molts sentits, des de, diguéssim, nivells més sutils o més evidents, està instaurada, no?, en la nostra societat. Llavors, sí que és un moral que potser genera un cert rebuig, no?, aquest costat tan violent que té, no? Però també, d'alguna manera, a vegades s'ha de fer molt més evident que coses que no semblen tan violentes ho són, no? Perquè al final, d'alguna manera, hem de poder fer aquesta denúncia, no? De com la violència està instaurada i hem de ser conscients d'això, no? El que és l'arroc convert ens marca un procés de la industrialització, no? De la creació de la societat contemporània. La societat moderna es construeix molt en el moment que les fàbriques, no?, comencen a tenir tota aquesta implementació en la societat, no? Tot el control del temps, el control dels espais. I al final, la temàtica del moral, encara que sembli que no és directament relacionada, sí que té a veure amb, bueno, que estem en un context on aquí s'origina molt la idea de societat que tenim ara i en el fons s'està evidenciant o criticant també tot el que s'ha construït des d'aquesta visió moderna, industrial, no?, vinculada al mercat. Són models reals, sí. Són les persones que viuen amb mi, que això és el graciós de la imatge. I bueno, és interessant perquè al final la gent amb la que convisc, que estem en un projecte que és molt similar, no?, a nivell d'espai en aquí la Roconvert, no? I són persones que convivim en una fàbrica que es va abandonar, és el cas de l'espai del Convent Punt Zero, no?, de Cal Rosal. I bueno, són persones que estem totalment integrades també amb aquesta consciència o context en tant que bueno, de reformulació d'un espai que va significar tota una sèrie de coses i que ara, d'alguna manera, l'estem reocupant amb una altra definició, no? No estic en contra de la ciència, estic en contra del poder i de la gent que imposa els seus discursos, no?, per mà de via de diners, no?, de tenir poder en molts sentits, no? I al final, pues, bueno, hi ha un discurs oficial que realment, pues, no permet que hi s'introdueixi gaire debat i és una realitat que vivim tots des dels el que consumim des dels mitjans de comunicació oficials, no? Per mi el que estic fent és una mena de lluita o de treball de conscienciació, no? Tant amb mi mateix com amb les persones.